Pedro Ruiz Sánchez, un home que desafia el destí i va ser arrossegat a l'infern dels camps d'extermini. Un viatge a través dels testimoniatges als arxius i la memòria dels qui es neguen a oblidar. Un documental que ens obliga a recordar perquè la història no es repetisca. En el fosc silenci de la història, hi ha veus que clamen per ser escoltades. Pedro Ruiz va ser una d'elles. Supervivent dels camps d'extermini nazi, ens va deixar el seu testimoniatge, la seua força. Amb la seua valentia es va convertir la veu d'aquells que ja no podien contar la seua història. Ens mostra el que significa sobreviure, quan la vida mateixa sembla haver-se perdut. Pedro Ruiz Sánchez, més enllà del valor, és més que un documental, és un llegat. Una lliçó de resistència, de memòria i de justícia, un viatge profund a través dels seus records, el seu dolor i el seu incansable desig de mai oblidar. No és només el record d'un home. És la veu de milers, és la memòria que ens alerta. És la història que no podem ignorar. És el viatge a l'ànima a l'home que desafia l'oblit i deixa un llegat de memòria per al futur. Una història que has d'escoltar. Una història que hem de recordar. Vine a conèixer la seua història. Vine a mantindre viva la memòria.